Per l'esmena presentada pel grup parlamentari Compromís té la paraula l'il·lustre diputada senyora Oltra. Gràcies, senyor president. Bon dia, senyories. Mire, fa uns mesos vaig dir que el problema que tenia aquesta comunitat no era un govern de dretes, sinó la misèria intel·lectual en la que estava immers. Veig que aquest problema no només afecta al govern. I venen així a parlar de drets històrics, quan vostès no estan parlant de drets històrics. En tot cas, de trets histèrics de vostès, que davant de la situació de paràlisi política, davant la situació que tenen a la seva bancada, davant la situació de no tindre respostes, venen així a parlar d'Unamuno? Perdóneme, senyor Bellver, però el seu discurs d'avui s'emmarca més en la línia de Millán Astray, que precisament Unamuno va combatre amb el coneixement, la ciència i la cultura front a la set d'ignorància de Millán Astray. I vostè avui s'ha emmarcat ahir més. És un insult que vostè avui així hagi citat en aquest discurs que ha fet, que s'ha balancejat entre la reivindicació de la ignorància i el ridícul, que hagi vostè així citat a Unamuno. I fan això amb la finalitat de què? De recuperar vots. Escolten, la FAES, el seu think tank, no els ha dit que això no recupera vots. Això, en tot cas, fa més inquebrantables algunes adhesions. Però això no recupera vots, senyoria. Vostès, òbviament, no saben fer ja una altra cosa. I a nosaltres ens entra tristesa i preocupació perquè és patètic abocar les Corts a este debat. Vostès han enfonsat la nostra economia. Vostès han condemnat a 700.000 persones a la misèria. Vostès han afonat les nostres caixes. Vostès han venut al millor postor el nostre patrimoni. I venen així a què? A parlar dels catalans? La seva incapacitat per a resituar-se en el context econòmic és patètica i preocupant, perquè efectivament se pot sobreviure a un govern de dretes, però no se pot sobreviure a un govern d'incompetents. I miren, venen així a parlar de lleialtat, lleialtat a la Constitució, lleialtat a l'Estatut, però clar, és el que té la misèria intel·lectual, i uno se llegeix l'article 2 de la Constitució i si m'apura el 135 i ja no ha llegit res més. I aleshores nosaltres els plantegem, no, obsessió la seva, vostè està obsessionat en els catalans i no ve així a parlar dels problemes dels valencians. A vostè l'han posat ahir els valencians perquè vinga a solventar els problemes dels valencians. Els valencians no els han posat ahir perquè parlen dels catalans. Tampoc els han dit els del think tank no pienses en un elefante? Doncs es veu que no, perquè vostès ahir R no recuperaran en això. I entonces tenen lleialtat a la Constitució, doncs anem a parlar de la Constitució. Han llegit, clar, s'han quedat en el 2, l'article 3 ja no l'han llegit, però mire, l'article 3 de la Constitució i el 6 del nostre Estatut estableix la riquesa lingüística com a patrimoni cultural d'especial respecte i protecció. Per tant, nosaltres instem al Consell a impulsar la utilització del valencià, a garantir el dret a relacionar-se amb l'administració en valencià, a que els càrrecs públics utilitzen el valencià, els que venen de predomini lingüístic valencià. Però vostès parlen dels catalans. Miren, per lleialtat i respecte a l'article 3 i al 6 del nostre Estatut, facin una televisió pública i de qualitat en valencià, professional, i a més de pas complixen l'article 20 de la Constitució. El 20.3. Això també està en la Constitució. Tenen lleialtat a això? Però no, vostès parlant dels catalans. L'article 9 de la Constitució, se l'han llegit vostès? L'article 9 i el 12 del nostre propi Estatut d'Autonomia planteja la interdicció de l'arbitrarietat, la protecció i defensa dels valors i interessos del poble valencià. Doncs escolten que les Corts rebutgen la malversació de cabdals públics, qualsevol tipus de corrupció política, que conviden als càrrecs públics o als càrrecs valencians que estiguen acusats de corrupció a dimitir i que facin un bon govern,
perquè vostès han convertit en senya d'identitat dels valencians la corrupció, i això no és una senya d'identitat dels valencians, és una senya d'identitat de vostès, del Partit Popular. Si venen així a jurar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia, llàstima que no els facin jurar també el Codi Penal. Llàstima. Però no, en comptes de parlar de com millorem el govern, de com millorem la transparència, vostès parlant dels catalans. Lleialtat a la Constitució, l'article 27, el dret a l'educació, eliminen els barracons escolars, eviten els accidents que els cauen els sostres damunt dels nostres xiquets, mantinguen obertes les unitats dels col·legis públics, garantisquen en totes les etapes educatives de l'ensenyament en valencià, no tanquen les unitats del Cremona o del Martínez Valls. D'això és del que tindríem que parlar. I vostès parlant dels catalans. Lleialtat a la Constitució, l'article 31. Fiscalitat progressiva i de desenvolupament equitatiu. Vinga, fem unes lleis que milloren la progressivitat, que milloren l'equitat. D'això volen que parlem els valencians, però vostès parlant dels catalans. Lleialtat a la Constitució, l'article 35.1 i el 80 del nostre propi Estatut, el dret de les persones a un treball ben remunerat i estable. Això està en la Constitució. Lleialtat. Facin vostès polítiques actives d'ocupació? Facin vostès polítiques de canvi de model productiu? Asseguren treballs ben remunerats per a la gent? Asseguren la formació per a facilitar l'accés a l'ocupació? Asseguren una transició ecològica de l'economia? D'això volen que parlem els valencians i vostès parlant dels catalans. Lleialtat a la Constitució, al seu article 39.4, que estableix la protecció dels menors, igual que el 10.3 i el 15 del nostre propi Estatut d'Autonomia. L'Institut Valencià de Recerques Econòmiques i la Fundació BBVA estableix que la població en situació de pobresa és el 28% a la nostra comunitat. Funcas diu que estem 15 punts per la mitjana estatal en pobresa. Les famílies amb xiquets que van a la Casa de la Caritat s'han augmentat en un 32%. Una de cada cinc persones que va a un menjador social és un xiquet. Per què no garanteixen vostès 3 menjars al dia als xiquets valencians? Per què no pal·lien la pobresa energètica? Per què no asseguren en cap casa que n'hi hagi un menor se puga tallar la llum i l'aigua? D'això volen que parlem els valencians i vostès parlant dels catalans. N'hi ha 500.000 pobres a la nostra comunitat que tenen dret a la renda garantida. D'això volen que parlem els valencians i vostès parlant dels catalans. Lleialtat a la Constitució espanyola, a l'article 40 i a la disposició transitòria segona del nostre propi Estatut. Un sistema de finançament que no discrimina el poble valencià, que garantisca l'equitat de la renda territorial i personal. Per què no va este govern a reivindicar a Rajoy el que és nostre i el deute històric? D'això és el que volen que parlem els valencians i vostès parlant dels catalans. Lleialtat a la Constitució, a l'article 43 i als articles 9.2 i 54 de l'Estatut. Protecció de la salut, revertir les privatitzacions, rescatar per a la gestió pública el nostre sistema, evitar els dobles pagaments farmacèutics o de les pròtesis, reduir llistes d'espera, posar en marxa els centres sanitaris acabats i aquells que vostès van prometre. D'això és el que volen que parlem els valencians, però vostès parlen dels catalans. Lleialtat a la Constitució, al seu article 43 i el 10.3 i 54.1 del nostre Estatut d'Autonomia, el dret a la protecció de la salut i la competència pròpia, la prohibició de discriminació, el dret a atenció social de les persones immigrants. Ahí sí que són vostès nacionalistes. Deixen a la gent fora de la cobertura sanitària per la seva nacionalitat. No diuen que no som nacionalistes. Doncs el dret universal a la salut també per a les persones immigrants sense residència, independentment de la seva residència administrativa. Per lleialtat i respecte a l'article 44 de la Constitució espanyola i al 12 del nostre propi Estatut, que estableix l'obligació dels poders públics a garantir la conservació del patrimoni històric. D'això és el que volen que parlem els valencians. De que rehabiliten els barris, que no els destruïsquen com el barri del Cabanyal, però vostès parlen dels catalans. L'article 45 de la Constitució i l'article 17 del propi Estatut d'Autonomia, la sostenibilitat ambiental com a dret, un medi ambient saludable. Per què no frenen les emissions de CO2? Per què no fan polítiques contra el canvi climàtic i converteixen això en una senya d'identitat?
Però, clar, vostès tenen que parlar dels catalans. L'article 47 de la Constitució i el 16 del nostre propi Estatut, vivenda digna i adequada, el dret a una vivenda, el dret a que paguen les subvencions, no que facin la trampa en la llei anterior, que paguen les subvencions que li diuen a la gent, garantisquen el dret a la vivenda. Però vostès parlen dels catalans. I el 49 i 50 de la Constitució, desenvolupen vostès la llei de la dependència, no facin polítiques en contra de la gent més vulnerable. Lleialtat a la Constitució, lleialtat a l'Estatut. Vostès no han llegit més que l'article 2 de la Constitució. I la política deu de servir de lleialtat a les persones. La seva lleialtat està en el seu partit, acabe, senyor president. La seva lleialtat no està en el poble valencià, està en el Partit Popular. La nostra està amb el poble valencià.